laborals. Albert Salazar, l'herència. Carlos Cuevas, l'herència. Guillem Balart, tots ocells. Joan Carreras, el cor dels amants. Jordi Bosch, mort d'un comediant. Nil Cardoner, la gavina. I el butaca, el millor actor, és per Jordi Bosch, mort d'un comediant. Jordi Bosch guanya aquest premi millor actor pel seu paper de Llorenç Cardona, un distingit actor català que porta molt de temps retirat dels escenaris i que amb l'edat sembla que pateix certes alteracions mentals que el fan representar i recordar fragments de mítiques obres de la història del teatre. Passió que li acabarà transmetent i encomanant al jove cuidador que la seva neboda contracta per cuidar-lo. Un text de Guillem Clua, dirigit per Josep Maria Mestres, també estrenat al Teatre Romea i que ha fet extensa gira pel territori. Moltíssimes gràcies, de debò. A mi també em fa molta il·lusió, Rosa? Molta. Moltíssimes gràcies pel premi, de debò. Voldria agrair-lo, primer de tot, a l'autor. M'he apuntat aquí unes cosetes. A l'autor Guillem Clua, perdoneu-me, per haver escrit... Per haver escrit aquesta obra pensant en tots aquells que lluiten cada dia amb el seu fràgil equilibri mental i tots els que els envolten i els cuiden. El teatre com a salvació, un espai de sanar les ànimes i saber que no estem sols. També voldria agrair a la producció de Focus per fer-ho possible i compartir-ho amb el Josep Maria Mestres per la seva complicitat, a la Tilda Esplugues, l'ajudant també per la complicitat, i també compartir-ho amb els meus companys d'escena, la Mercè Pons i el Francesc Marginet Sensada, que han sigut uns companys amb una generositat increïble. I voldria dedicar-lo als meus nens, als meus fills, en Jordi i el Marc, i els desitjo molta merda en els seus projectes de vida. I per acabar, unes paraules que el protagonista, el Llorenç Cardona, li diu al seu cuidador, l'Adrià, el jove Adrià. Li diu: com pot viure una persona sense teatre? El teatre és el lloc on les llàgrimes dels malvats i els virtuosos es barregen per un igual. És el lloc on la humanitat s'enfronta a ella mateixa. El teatre és l'ànima quan somia. Poesia que surt del llibre per fer-se humana. No em puc imaginar una existència més trista i miserable que una vida sense teatre. Moltes gràcies. No a